Barcelona és la ciutat de vacances de preferència per molts turistes, essent visitada per 28,2 milions de persones a l'any. Sigui quin sigui el mes, és impossible caminar tranquil per la Rambla o trobar pau en els barris més cèntrics de la ciutat perquè hi ha massa gent. Però com pot ser que hi hagi un nombre tan gran de persones de fora constantment? És veritat que hi ha tants turistes que volen visitar la nostra capital o hi ha alguna cosa més amagada al darrere? És per això que hem desenvolupat, juntament amb molts científics i investigadores d'arreu de la metròpolis, una nova teoria. Des del 2008, després de la crisi, es produeix un descens del 2,6% dels viatges de vacances i un 4,5% els de mitja estança, fent que el sector del turisme perdés 100.000 llocs de treball aproximadament. A causa d'això, l'Ajuntament de Barcelona s'ha dedicat des d'aleshores a infiltrar NPCs per la ciutat, creant el 10 de febrer del 2009 una planta de producció d'NPCs a Martorell que funciona encara avui en dia, amb l'objectiu no només de fer creure a tot el món que Barcelona és un destí turístic molt sol·licitat, sinó també de generar negocis i llocs de feina per totes les barcelonines. Tot i que això hagi anat en detriment de la ciutat i només hagi generat llocs de treball precaritzats, entre molts altres problemes. Però aquest no és el punt. El cas és que en aquest vídeo us ensenyarem a com distingir un turista NPC d'un normal, perquè el pròxim cop que us veieu caminant pel port atabalats perquè tardeu una hora a travessar el pont que va al Mare Magnum perquè hi ha masses turistes, com a mínim tingueu una cosa divertida a fer. Primera pista, la més fàcil de totes. Si observes a persones que van amb la següent indumentària, és molt probable que siguin NPCs. Número 1. Barret de palla i succedanis. Número 2. Ulleres de sol horteres. Número 3. Banyador o roba d'estiu al mig del novembre. Número 4. Una cervesa a la mà a les 11 del matí, que després no reciclaran. Número 5. Un nen amb una corretja perquè no se'ls escapi. I moltes més! Recordar que totes aquestes indumentàries són combinables. Segona pista per espotejar un NPC. L'inconfusible gest de parar-se al mig de la via pública, aixecar el braç i fer vídeos i fotografies amb el mòbil. Aquest gest es pot veure en diferents formats. La foto de l'espai, la foto a un acompanyant, el selfie, sol o amb algú altre, i els vídeos als familiars. Tercera pista. Aquesta és un clàssic i mai falla. Si veus una llarga fila de persones esperant un bus turístic, tingues per cert que totes elles són NPCs que es passen el dia de bus en bus perquè semblin plens. Quarta pista. Seguint amb el transport, també és molt fàcil que si et trobes un grup de persones amb bicing o altres serveis de renting de bicicletes, amb cara de no saber on van per Barcelona, siguin ni més ni menys que NPCs. Això també s'aplica al renting de minicotxes descapotables. Cinquena pista, i la més peculiar. Perseguir coloms per plaça Catalunya. Qui, si no un NPC, voldria jugar amb criatures voladores portadores de 3,5 malalties de mitjana? Sisena pista. Comprar souvenirs a les paradetes de la Rambla o a les botigues clàssiques del souvenir del Raval i el Gòtic. És obvi que aquelles botigues estan allà posades només per decorar i que la gent no hi compra de debò. Setena pista. Menjar paella i sangria a un dels bars de la Rambla. Aquesta és fàcil de saber, perquè ningú no seria capaç de creure realment que el que serveixen allà és paella o marisc de veritat, o que 8 euros és un preu normal a pagar per un got de sangria. Vuitena pista. Veure gent prenent el sol en espais públics. Extra point si no se'n posa crema solar i ja comencen a estar una mica vermelles. Sempre que vegis una persona vestida de sevillana o de torero, tens assegurat que estàs davant d'un guiri NPC. I tot i que avui en dia la crisi turística ja ha superat, la indústria de l'NPC proporciona una quantitat tan inconmensurablement gran de diners que políticament i econòmica és inviable tancar la planta de Martorell i es continuen produint. Potser sobreproduint? Evidentment, tot això es duia a terme en secret fins que per primer cop, en aquest documental, hem revelat la veritat! Així que ara ja sabeu com podeu començar a distingir aquests personatges si passegeu per Barcelona. Molta sort practicant aquest esport i no oblideu ensenyar-lo a les vostres amistats.